Un dia el director de l'escola em va dir: penso que aquest nen el que li convé és tenir més responsabilitat i per això aquest any li donaré el paper protagonista a la funció de Nadal. Quan va saber que l'havien triat per fer el paper de Sant Josep, es pensava que l'havien triat perquè era un gran actor. I esclar, jo no podia dir res perquè representa que hauria esgarrat l'efecte psicològic, oi? Allò va ser com una bassa d'oli. Cada vespre assajava la seva habitació. Som viatgers cansats que anem camí de Betlem. La meva muller espera un fill i ens convé reposar aquesta nit a l'hostal. Total, que arriba el dia de la funció, comença l'obra i tot va com una seda. Surten a escena tots aquells angelets saludant la mama des de l'escenari i llavors li toca sortir al meu Brian. I ja el tens allà, arrossegant un ase que anava amb rodes, i a dalt del burro hi anava la nena que feia la Mare de Déu, amb un vestiret preciós, allò que veus que sa mare s'hi ha volgut lluir. Total, que la nena es posa a saludar la mama des de l'escenari i el meu Brian li clava una estrebada a l'ase, perquè ell sí que es pren el paper en sec i no creu que la gent hagi d'anar pel món saludant la mama. El veies allà dalt i hauries dit que li havien de donar un Òscar. Vull dir, anar fent veure que donava menjar a la bèstia, anar-li acariciant el cap. Només us haig de dir que el director es va girar i em va mirar tot content, l'home. I amb aquestes que arriben al portal, a la porta de l'hostal, i el meu Brian truca. Pam, pam, pam! Som viatgers cansats que anem camí de Betlem. La meva muller espera un fill i ens convé reposar aquesta nit a l'hostal. I surt el nen que feia d'hostaler i diu: a l'hostal no us hi podeu quedar perquè l'hostal és ple i no s'hi cap. I llavors el meu Brian havia de dir alguna cosa així com: doncs haurem de buscar una humil establia. I havia de girar cua, ell i burro, amb la Mare de Déu a dalt.